escolteu. El dia 4 d'abril, és a dir, 4 del 4 de l'any 2017, es presentarà a la sala Luz de Gas un llibre que es diu Lletres blaves per l'autisme, de Stromberg Editorial, i el publica Univers Àgata. Univers Àgata el que vol és sensibilitzar amb cultura el que representa el trastorn de l'autisme. I a part de presentar el llibre, hi haurà música, hi haurà molta literatura, hi haurà moltes sorpreses. No ho dubtis, trencarem silencis. A Luz de Gas es presentarà el llibre Lletres blaves per l'autisme, de Stromberg Editorial. Hi haurà literatura, música i moltes sorpreses. Vine, t'ho passaràs divinament. Tot per l'autisme. Trencarem silencis amb l'Associació Univers Àgata.